aquest acte que pren per títol Ucraïna, terra de frontera, organitzat per la Facultat d'Empresa i Comunicació i el Consell d'Estudiants de la Universitat de Vic, per parlar sobre la situació actual derivada de la invasió d'Ucraïna. Agraïments especials per l'organització d'aquest acte, el deganat de la facultat, la doctora Anna Pérez i l'estudiant Faustín Gavart. Bé, cada dia tenim més informació, de fet en tenim molta informació sobre el conflicte, però cada dia també són més els dubtes i preguntes que ens sorgeixen. En un món globalitzat en què les fronteres cada vegada són o perden el seu valor tradicional, ens trobem en un país on la frontera és un aspecte d'importància cabdal. Encastada entre els somnis de renaixement rus i el bloc occidental expansionista de l'OTAN, festejada per uns i per altres per la seva privilegiada posició geopolítica i la seva riquesa en recursos naturals, Ucraïna s'ha situat de sobte en el centre de gravitació sobre el qual gira l'actualitat avui dia i que possiblement delinearà la política internacional dels propers anys. Ucraïna es troba atrapada també en els seus problemes interns latents. Una economia en mans d'una oligarquia corrupta, una identitat dividida entre ucraïnesos parlants partidaris d'una economia de mercat lligada a la Unió Europea i russos parlants més partidaris d'una economia centralitzada més vinculada a Rússia. Fa tota la impressió que acabi com acabi, el conflicte i les seves conseqüències obriran un període nou en la geopolítica mundial. Per parlar d'això, avui hem convidat a 3 persones que crec que ens poden ajudar molt a entendre les claus del conflicte. En primer lloc, a la meva esquerra, Manel Elias, llicenciat en Comunicació Audiovisual i postgrau en Videoperiodisme. Des del 2001 treballa a Televisió de Catalunya, on ha presentat l'informatiu infantil Infocà i ha estat cap d'edició de La nit al dia, entre d'altres. Especialitzat en temes d'educació, també és autor de reportatges de 30 minuts. Des del 2014 fins al 2021, bé, principis del 2022, va ser corresponsal de TV3 i Catalunya Ràdio a Moscou. És autor del llibre publicat el 2021, Rússia, l'escenari més gran del món. Carme Colomina, al mig, periodista del diari Ara, investigadora al CIDOB i professora associada al Col·legi d'Europa de Bruges, Bèlgica. Ha estat corresponsal de Catalunya Ràdio a Brussel·les i ha cobert cimeres internacionals en una vintena de països i la guerra d'Afganistan. Va ser responsable de cooperació internacional a la Secretaria d'Afers Exteriors de la Generalitat de Catalunya i ha estat professora de periodisme a la Universitat de Vic i a la Pompeu Fabra. Col·labora habitualment en diversos mitjans de publicació i és membre de la Junta de l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya i membre de la Junta de Govern de l'Institut Català Internacional per la Pau. Jordi Baquer, més a l'esquerra, politòleg i professor, director regional per l'Europa de l'Open Society Foundation i codirector de l'Open Society Initiative for Europe. És llicenciat en Ciències Polítiques i doctor en Relacions Internacionals a la London School of Economics. Ha estat director del Centre d'Estudis i Documentació Internacional a Barcelona, el CIDOB. Ha participat com a columnista i comentarista en diferents mitjans de comunicació, com per exemple l'Ara, el periòdic El País, i forma part del Consell Editorial de la revista CIDOB d'Afers Internacionals. És professor de l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals. A fi d'ordenar una mica aquest debat col·loqui, hem dividit l'acte en 3 blocs. Un primer bloc que intenta burxar les causes del conflicte, un segon bloc que se centrarà en la situació actual i un tercer bloc en les possibles conseqüències un cop s'acabi la guerra. Un cop acabats els 3 blocs, deixarem espai per les vostres preguntes. Obrirem el torn de preguntes. Bé, si us sembla bé, doncs, podem començar amb el primer bloc.
intentant burxar una mica en les raons del conflicte. Sisplau, si podeu passar un vídeo introductori. Что же такое однополярный мир? Как бы ни украшали этот термин, он в конечном итоге означает на практике только одно. Это один центр власти, один центр силы, один центр принятия решения. Это мир одного хозяина, одного суверена. И это в конечном итоге губительно не только для всех, кто находится в рамках этой системы, но и для самого суверена, потому что разрушает его изнутри. И это ничего общего не имеет, конечно, с демократией, потому что демократия – это, как известно, власть большинства при учете интересов и мнений меньшинства. Кстати говоря, Россию нас постоянно учат демократии, но те, кто нас учат, сами почему-то учиться не очень хотят. Считаю, что для современного мира однополярная модель не только неприемлема, но и вообще невозможна. И не только потому, что при единоличном лидерстве в современном, именно в современном мире не будет хватать ни военно-политических, ни экономических ресурсов. Но, что еще важнее, сама модель является неработающей, так как в ее основе нет и не может быть морально-нравственной базы современной цивилизации. ВВП Индии и Китая по паритетной покупательной способности уже больше, чем у Соединенных Штатов Америки. А рассчитанный по тому же принципу ВВП государств группы БРИК, Бразилия, Россия, Индия, Китай, превосходит совокупный ВВП Евросоюза. И по оценкам экспертов, в обозримой исторической перспективе этот разрыв будет только возрастать. Не стоит сомневаться, что экономический потенциал новых центров мирового роста будет неизбежно конвертироваться в политическое влияние и укреплять будет многополярность. Bé, aquests són extractes de la contribució, de l'espeech que va fer Putin a la Conferència de Política de Seguretat l'any 2007 a Munic, on avisava dels perills d'un sistema unipolar on els Estats Units havia fet i desfet el seu aire des del col·lapse de la URSS. Jordi, podríem dir que aquí comencen a definir-se una mica els greuges que Rússia té envers Occident i algunes de les causes de la invasió a Ucraïna? Hola, bon dia. A veure, jo crec que hem de vigilar una mica amb dir els greuges de Rússia com si fossin una entitat abstracta. Jo parlaria, si us sembla, de la percepció que Putin sembla tenir a partir de la caiguda de l'URSS, del paper de Rússia, que no és necessàriament compartida, tot i que ara mateix no hi ha tampoc una possibilitat de debatre-ho públicament, o no ha estat sempre compartida per tots els actors a l'escena russa. Una frase famosa que tenia Putin era que deia: qui no lamenti la caiguda de la URSS no té cor, qui la vulgui restaurar no té cervell. Hi ha en la concepció del paper que Rússia ha de tenir al món, per mi 5 elements molt importants en la doctrina, diguem-ne, de pensament de Putin. La primera és que hi ha una continuïtat històrica entre la Rússia imperial, la Unió Soviètica i la Federació Russa d'ara. I aquesta continuïtat el que és que Rússia és un país especial que mereix un tracte especial, un tracte de respecte i que a més té unes necessitats de seguretat. Aquesta és una visió clarament imperial. És la visió que tenia l'Imperi Britànic sobre ell mateix, és la visió que té la Xina sobre ella mateixa, és una visió que té els Estats Units. Són països que pensen que tenen dret a coses en l'àmbit internacional especials diferents dels altres països. Això és molt important. Per exemple, Xina pensa que té un dret especial sobre l'estret de Malacca, tot i que l'estret de Malacca no sigui Xina. De la mateixa manera hi ha aquesta idea. La segona idea molt important és que amb la dissolució de la URSS i els anys de Yeltsin, Rússia va perdre el respecte que se li deu. Aquesta és una visió molt important en Putin. Com la va perdre? La va perdre a través de l'engany. Ens van enganyar, ens van fer creure
que no passaria coses com, per exemple, l'ampliació de la OTAN, a través de la humiliació, i això és una idea que es fa servir molt, i a través d'un encerclament progressiu de Rússia pels seus enemics. Aquesta és una idea, repeteixo, propagandística, no és necessàriament una idea d'anàlisi de relacions internacionals. El tercer element és que la missió de Putin, de Vladimir Putin, és aixecar Rússia dels seus genolls, tornar-li el paper que li correspon en la història, i per tant aquesta és la missió que ell veu de la seva presidència. Aquesta visió una mica messiànica ha anat apareixent progressivament, no és una missió que hi fos des del començament. Una quarta, diguem-ne, element és que Rússia, com a país especial, té dret a una esfera d'influència, i en aquesta esfera d'influència té dret a fer i desfer, i a més, ningú altre té dret a entrar en aquesta esfera en els mateixos termes. En primera instància, això són els països de l'ex-Unió Soviètica, inclosos els estats bàltics que formen part de l'OTAN i de la Unió Europea. En una segona instància, això té a veure amb l'Europa central, i en tercera instància amb els Balcans. És una visió que s'autoatribueix la possibilitat d'interferir en els afers interns, en particular si algun país de l'esfera més propera hi ha un govern que ells consideren hostil als interessos de Rússia i del Kremlin. I en aquest cas hi ha no només la possibilitat, sinó francament la necessitat d'intervenir i canviar aquest règim, com de fet s'ha intentat fer sense èxit a Ucraïna. I per últim, el cinquè element d'aquesta visió del món és, ell parla aquí del món multipolar, després en podem parlar, si voleu, d'aquesta visió més geopolítica, però l'important és que en aquest món Rússia només es parla de tu a tu, realment, només es parla de tu a tu amb els Estats Units i amb Xina. Amb tots els altres podem fer veure multipolaritat, podem fer veure que ens respectem, però en realitat, en la visió de Putin, només hi ha dos interlocutors que estiguin a la seva alçada. Ell mostra un menyspreu constant per la Unió Europea, i altres països com Brasil o Índia són útils en un moment determinat, però el menyspreu hi segueix sent. Per tant, ell només considera que només hi ha dos països al món que estiguin a l'alçada de Rússia, que són Xina i Estats Units. Tota la resta són de segona categoria. Llavors, tota aquesta visió, que és una visió imperial, quan arriba una realitat com la ucraïnesa, es topa claríssimament per totes bandes. Perquè hi ha una Unió Europea, perquè Ucraïna no reconeix aquests papers que se suposa que ha de tenir, etc. I una de les maneres, no l'única, una de les maneres d'entendre el que està passant a Ucraïna i aquesta intervenció és entendre aquesta concepció que té Putin sobre Rússia i el seu paper al món. Gràcies. Manel, tu has estat a Rússia fins fa poc, 3 setmanes comentaves, no? Com es va viure els inicis de la guerra a Rússia? Quines són les relacions de veïnatge entre Rússia i Ucraïna a la ciutadania, diguem-ho així? Bé, es va veure en primer lloc amb molta sorpresa. Sorpresa, diria, que tant des de Rússia com des d'Ucraïna. Ningú s'imaginava que hi hauria un atac d'aquestes característiques. Hi havia un conflicte obert al sud, que era intermitent, podia tenir etapes més intenses o menys, i aquesta corda el Kremlin la tibava o la destensava com volia més o menys, o també Ucraïna hi jugava a vegades, però mentre que els Estats Units advertien que hi podia haver una invasió d'aquestes característiques, com estem veient quan ja hi havia situat l'exèrcit rus al voltant de la frontera, la veritat és que a Rússia pràcticament ningú s'ho creia, i a Ucraïna tampoc. Normalment, Ucraïna, que amb aquests 8 anys que ja fa que dura el conflicte del Donbass, era ella la que alertava dels perills de Rússia ens vol atacar, Rússia ens vol destruir, i en canvi, quan semblava que s'acostava el moment per les informacions que arribaven des dels Estats Units, des de la intel·ligència nord-americana, aquesta vegada ni tan sols els ucraïnesos s'ho acabaven de creure, no? I crec que hi havia aquesta incredulitat perquè fins i tot
els que hem seguit Putin força, no sé si ens podem dir experts en Rússia, ningú, ni experts en Putin, però els que ho hem seguit més, amb totes les operacions que havia fet en els últims anys Vladimir Putin, per arriscades que semblessin, li veies la seva utilitat particular. Quin rendiment personal em podria treure, que al capdavall és el que vol Putin, mantenir-se en el poder, no? Quins són els passos que faig jo per mantenir-me en el poder? Aleshores, fins i tot l'annexió de Crimea el 2014, que era molt arriscada, veies que li podia sortir bé, li va sortir en els seus paràmetres, no dic que hi estigui d'acord, sinó en els seus paràmetres li va sortir més o menys bé. La intervenció sorpresa a Síria enviant avions a bombardejar al costat de Bashar al-Assad li va sortir bé en els seus paràmetres, tornava a ser un actor important al món, etc. En canvi, tal com va plantejar aquest atac, encara no veiem en les seves pròpies aspiracions com li podia arribar a sortir bé. Per això no ens la creiem. No perquè ens diguessin des del Kremlin a 3 dies de la invasió que estàvem histèrics Occident quan reproduïm aquestes informacions. No, no era per la paraula de Putin dient no o la paraula del Kremlin dient no. No ens l'acabàvem de creure perquè no veiem quin guany podia acabar-hi tenint. De manera que tenim una ciutadania russa i una ciutadania ucraïnesa en xoc. Totalment en xoc amb aquesta operació. Són dos xocs diferents. Uns, els que l'estan patint en primer lloc els ucraïnesos, evidentment les primeres víctimes, perquè han de marxar de casa, els hi destrueixen les cases, famílies separades, els homes s'han de quedar combatent a l'any 2022, és a dir, un escenari que semblava impossible fa tan sols 4 mesos, i en xoc també els russos, que són unes altres víctimes d'aquest conflicte també, perquè la majoria de russos l'estan patint econòmicament, també les seves famílies, etc. Evidentment, la propaganda russa només explica aquest conflicte d'una manera i la gent que és seguidora d'aquesta propaganda pot ser que s'acabi creient el discurs oficial, però hi ha molta gent que no. Aleshores, aquests russos que també són víctimes d'aquest conflicte tenen, per altra banda, una frustració molt important, i és que mentre que els ucraïnesos, malgrat tot el patiment, senten un cert orgull de com estan resistint per una banda i també veuen com gairebé per primera vegada tot el món està amb Ucraïna, era un país pràcticament en geopolítica inexistent fa 3 anys, tot i que ja hi havia un conflicte obert, i això també és important tenir-ho en compte, hi ha aquest orgull, no? La resposta interna i com en rep el món. En canvi, els russos, que no poden estar orgullosos del que ha decidit aquest règim dictatorial en nom seu, en nom del poble rus, no es poden ni tan sols queixar, perquè la mínima protesta acaba en presó com a mínim, i a més veuen com el món acaba posant en un lloc pitjor encara Rússia en general, no? Amb aquesta etiqueta Rússia o els russos, de vegades sense distingir bé entre el Kremlin, el poder rus, la ciutadania, no? Per tant, tenim dos països amb una història molt propera, conjunta de vegades, també amb moltes tensions, però absolutament en xoc per motius diferents. Em sembla que són al voltant de 11 milions de russos que tenen parentius a Ucrania, no? Vull dir, per tant, les relacions entre... És que, és a dir, parentiu directe, milions de persones, però no cal ni que sigui directe per sentir-ho com un poble germà. Tothom que tingui més de 65 anys ha passat més temps a la Unió Soviètica que a Rússia i Ucraïna, i no hi havia diferència entre aquests dos països per a molta gent, no? Per a d'altra gent sí, per a d'altra gent no. És realment un xoc que estigui passant el que està passant, i compta amb la perversió també de les paraules i del llenguatge, no? Putin, per una banda, diu que és un únic poble, i de fet sempre amb l'expressió russa és la nació germana, com si refereixen els russos a Ucraïna, i és aquesta nació germana que estan alliberant. Aquest és el llenguatge que s'utilitza. Alliberant del feixisme. Gràcies, Manel. Rússia havia estat
un soci comercial preferent d'Ucrània durant molts anys. Tot plegat, el 2012 gira el seu interès cap a la Unió Europea i provoca l'Euromaidan, les protestes a Ucraïna contra la suspensió de l'acord d'associació amb Europa. Per què, Carme, Ucraïna fa aquest canvi, aquest gir cap a Europa? Hola, bon dia a tothom. Jo crec que aquesta tensió interna d'Ucraïna entre mirar cap a Europa o la seva aliança amb Rússia no comença el 2014, ha estat allà. Abans hi ha hagut la revolta taronja també, per tant és una tensió que ja és inherent a la mateixa Ucraïna. El que passa és que el 2014 comença aquesta revolta popular, com havia passat de fet amb la revolta taronja, però en un moment on hi ha aquest acord d'associació sobre la taula, per tant on hi havia hagut un acostament i una negociació prèvia amb la Unió Europea, on ja hi havia, i en parlaré també una mica, altres conflictes exteriors on s'estaven mesurant forces també l'Occident, els Estats Units, la Unió Europea i on després entraria clarament Rússia. Per tant, hi ha un factor que fa que aquella guspira prengui i prengui d'una manera molt concreta. I allà sí que és l'inici, aquell 2014, de tot el que ha vingut després. Hi ha una línia contínua. Del conflicte d'ara, parlem de la guerra d'Ucraïna, però ho has dit moltes vegades tu, Ucraïna ja estava en guerra, el Donbass, el que hi ha és una línia contínua. En aquell Euromaidan, com se l'anomena, comencen moltes coses. Primer, aquesta divisió interna, aquest xoc, aquesta col·lisió entre el dret d'Ucraïna de triar com a poble sobirà el seu destí i amb qui vol tenir relacions internacionals i aquesta concepció de Rússia, de les esferes d'influència que explica el Jordi, que creu que té una relació o un dret a decidir quin és el futur d'aquests antics territoris de les repúbliques exsoviètiques. Aquesta és la col·lisió. Però també comencen moltes altres coses que explicaran el per què hem arribat fins ara. La primera, la narrativa del Kremlin, del que l'Euromaidan era extrema dreta, nazisme pur, que és amb la mateixa que s'ha intentat explicar ara la invasió perquè s'anava a desnazificar Ucraïna. També comença aquest canvi oficial de percepció de la Unió Europea de Rússia, com deies abans, que havia estat un soci preferent, però en l'últim, el 2016, la Unió Europea actualitza la seva estratègia global, per tant, com es vol relacionar amb el món, i per primera vegada posa per escrit la Unió Europea que Rússia és el desafiament estratègic més important per la Unió Europea. Per tant, canvia el concepte que la Unió Europea té de Rússia. També comencen, després de l'annexió de Crimea, les sancions com a instrument polític, que ara també hem vist que han entrat a una nova dimensió, unes sancions que s'apliquen de manera molt tímida perquè si una cosa posa en relleu tot el conflicte ucraïnès és com Rússia és un element divisiu dins de la Unió Europea i que la percepció de Rússia que té la UE no és homogènia, sinó que els països membres de la Unió Europea tenen una relació diferent i una percepció diferent de Rússia, moltes vegades també determinada per la geografia, perquè aquells que tenen frontera amb Rússia sempre l'han percebut com una amenaça i en canvi pels altres era una oportunitat de negoci clara. Aquell mateix 2016 que s'aprova aquesta estratègia global que es diu que Rússia és una amenaça, és el mateix 2016 que Angela Merkel i aleshores François Hollande acusen Putin de crims de guerra per l'ús d'armes químiques per gassejar la població d'Alep i en aquell mateix moment la Comissió Europea està aprovant sense roda de premsa ni grans escarafalls públics l'ampliació de la quantitat de gas que Gazprom pot enviar a través del seu gasoducte directe amb Alemanya. Per tant, la Unió Europea juga amb aquesta ambigüitat també en les seves relacions amb Ucraïna, amb les seves relacions amb Rússia, i d'aquesta feblesa també en veu Vladimir Putin, que es creu que realment serà una entrada ràpida a Ucraïna i que la Unió Europea eternament dividida sobre la seva relació amb Moscou no sabrà reaccionar amb la contundència que ho fa i el nivell que porta les sancions. Per tant, a mi em sembla que hi ha una línia contínua, com et dic, de moltes de les coses que han passat, que fa que també, per aquest error de càlcul de Vladimir Putin, pensi
o calculi que hi ha una feblesa de totes les altres parts en el conflicte que li poden facilitar una operació que ara ha acabat complicant l'existència de Rússia, de la Unió Europea, de tots els actors que s'hi troben en joc. Gràcies. Si us sembla, passem una mica en el mateix conflicte, la guerra mateixa, i obrirem amb un vídeo curt, un extracte d'una crònica teva, Manel, per TV3. Manel, enmig de la crònica vas trobar un foc creuat i he sentit que deies en algun lloc que era la pitjor crònica de la teva vida. Podíeu treballar bé, podíeu moure-us amb certa facilitat. Quin és el paper dels mitjans de comunicació russos en tot el projecte? Si ens pots explicar una mica tot aquest voltori. Sí, no, moure't és molt complicat i fer la feina normal de periodista també, perquè cada bàndol vol que no facis la teva feina, que és simplement explicar el que està passant. Volen que expliquis només el que ells volen transmetre, que de vegades en els conflictes acaba sent molt bàsic, és que no perdin moral els teus militars, tan fàcil com això. Aleshores, tu només pots explicar coses bones i que t'estan amb bé i que ho estàs fent tot per la pau i ja està, no? I evidentment que et moguis per on et moguis, ja veus que no. El problema és moure't, el problema és entrar-hi. No pots informar des del front perquè hi ha molts controls que són checkpoints militars i només ells decideixen qui passa i qui no passa, no? Aquí, si vam estar aquí, va ser per moltes casualitats. Primera, perquè tenia una acreditació... Primera, qui vulgui anar ara a Ucraïna a treballar és relativament fàcil. Te n'hi vas, demanes un parell de papers i entraràs. Ucraïna, per als que estem a la Unió Europea, és bastant senzill d'anar-hi, no té problema. Rússia, quan no hi ha conflicte, quan no hi ha guerra, ja és difícil entrar a treballar com a periodista perquè el procés d'acreditar-te dura 2 mesos, com a mínim. 2 mesos com a mínim. Per tant, en el moment que va començar el conflicte, la gent que no tenia mitjans desplaçats a Rússia ja no arribaven a la primera fase del conflicte. Jo hi era, i no només hi era, sinó que feia molt temps que havia demanat una acreditació per anar a la república autoproclamada, República de Donetsk, que està controlada per les forces prorusses, i són 2 mesos més. I va donar la casualitat que ho tenia fet. Aleshores, malgrat que va ser difícil i tal, vaig poder entrar perquè a la frontera vaig poder entrevistar el que és el líder d'aquesta zona. Per tant, ser-hi a dintre ja és molt difícil. Només hi volien mitjans russos. Perquè normalment aquesta guerra, els periodistes que estan a un front és per explicar el bé que li va a aquell front, no el malament que li va o les bestieses que puguin estar cometent, etc. Per tant, si és per moltes casualitats i després moure't per allà també és per moltes... vas fent el que pots. És molt difícil fer la feina normal de periodista enmig d'un conflicte, hi ha gent que se'n surt millor, hi ha gent que no, però explicar la veritat, una cosa tan simple com això, és molt complicat. Per tant... Manel, i quin és el paper dels mitjans de comunicació russos? Què explica o què poden explicar de tot el conflicte? Clar, a Rússia, ja en l'última era Putin, malgrat que de vegades, no sé si ho hem arribat a explicar prou bé, ja hi havia molt poc marge per als mitjans de comunicació, és a dir, no hi ha ni llibertat de premsa, ni llibertat de manifestació, és un règim dictatorial. Això els mitjans de comunicació també ens ho hem de fer mirar en general, quan, per exemple, portàvem anys dient la dictadura bielorrussa, i el règim autoritari de Putin, quan encara no he trobat les diferències entre els dos tipus de règim pràcticament, no? De l'última etapa de... Aleshores, el marge que deixava el Kremlin als mitjans independents russos era molt, molt petit.
feien una gran feina, els que no eren corretja de transmissió del Kremlin, perquè els principals mitjans russos no fan periodisme, fan una altra cosa. No en podem anomenar periodisme, és una mena de propaganda estranya. Els que sí que ho feien i ho feien molt bé i molt valents, un tipus de periodisme que no tenim, per exemple, al nostre país, molt més valent que el que puguem fer aquí, tenien molt poc marge que l'han anat perdent, fins al punt que ahir Novaya Gazeta, que era un mitjà independent, molt valent, mereixedor, el seu editor de l'últim Premi Nobel de la Pau, ahir ja va anunciar que deixa d'informar mentre duri aquesta guerra, que no en poden ni dir guerra, ni han de dir operació especial per alliberar el Donbass. Aleshores, hi havia zero marge i ara encara menys. Ara aquestes petites espurnes han desaparegut perquè el que s'arrisquen és que et tanquin el mitjà i que a més et passis a la presó entre 3 i 15 anys. De manera que només es pot explicar a Rússia i per als russos el que vol el Kremlin. I el que vol el Kremlin arriba a un control tan exagerat com que el públic rus no ha vist encara els bombardejos del seu exèrcit. És a dir, les imatges que estem veient aquí habitualment, si poseu els principals canals russos de televisió, que són la font principal d'informació, no els mostres. Només mostren el mal que estan fent els atacs ucraïnesos al sud del país. Això acompanyat amb que Ucraïna estava cometent un genocidi, que hi ha un poder nazi que governa la població i que persegueix qualsevol expressió russa, etc. Per tant, la informació que estan rebent és aquesta. Bé, en Jordi Baquer i la Carme Colomina ja ho han apuntat, però crec que potser estaria bé que en parléssim una mica més, Carme, del paper de la Unió Europea en aquest conflicte. Jo he sentit gent, o sigui, hi ha una sensació entre la gent de que és un fracàs de la Unió Europea com a mediador. No sé si dir-ne un nou fracàs o un fracàs, però sí que hi ha una mica aquesta sensació. Què en podries dir d'això? Bé, que la Unió Europea no ha mediat mai amb Rússia, per començar, perquè, com deia el Jordi, mai Putin acceptarà la Unió Europea com a una contrapart al seu nivell. Putin només negocia amb estats. I, de fet, hi ha el referent clar de la guerra de Geòrgia, que també acaba amb una negociació d'un alto al foc, però qui va a fer aquesta negociació en aquell moment, també perquè presidia casualment la Unió Europea en aquell moment, és Sarkozy, que hi va en nom de la Unió Europea i s'emporta a la comissió, però bé, ho sé precisament per fons de la Comissió Europea, que hi va haver una negociació diplomàtica molt intensa per permetre que en aquella roda de premsa final sobre que s'havia d'anunciar l'acord de pau o l'alto al foc a Geòrgia, hi hagués la bandera de la Unió Europea al darrere i es deixés estar a Barroso allà a la tribuna. Per tant, per començar, no és una contrapart amb qui negociar la Unió Europea. La segona és que, com bé sap Putin, la Unió Europea està en un moment de vulnerabilitat o de debilitat i, de fet, quan comença la invasió, el Manel deia els russos no la van veure venir, però la meitat de la Unió Europea no la va veure venir, malgrat que els Estats Units l'havien anunciat i el Regne Unit l'havia anunciat, que per mi també és bastant revelador en quin moment està la credibilitat transatlàntica, perquè es va preferir no donar molta raó, diguem, als anuncis que feien els Estats Units o la intel·ligència nord-americana, que fins i tot posava una data concreta a la invasió. Hi havia una diferència entre estats membres a l'hora de calcular què passaria. I just quan comença la invasió, jo estava en una reunió precisament que hi havia experts de l'OTAN, hi havia un bàltic que va començar la seva intervenció dient ja us ho vam dir. Hi ha una part de la Unió Europea que sí que amenaçava, que té aquesta percepció que Rússia és una amenaça i després tens altres, sobretot França en aquest cas i Emmanuel Macron, que han insistit durant anys que no hi pot haver una arquitectura de seguretat europea que no contempli quina relació té amb Rússia, perquè Rússia al final és una part essencial de la seguretat continental. I aquesta divisió continua i continuarà després de la guerra, malgrat tot, perquè Rússia seguirà sent-hi. Aquesta és la primera. A més, això passa en un moment on
la Unió Europea hi arriba, aquest conflicte arriba esgotada, diguem, pels costos econòmics, socials i polítics de la pandèmia. També ho hem de tenir en compte i no es vol posar en un escenari de tensió, sobretot amb un actor de qui depèn clarament per les seves reserves de gas i d'energia. Continua en aquests moments la Unió Europea pagant una factura diària de 700 milions d'euros pel gas rus cada dia. O sigui que aquesta dependència la fa vulnerable a l'hora de decidir com es relaciona amb Putin. I malgrat tot, hi ha un abans i després d'aquest conflicte, hi ha una acceleració històrica, precisament d'allò que la feia més feble, que és aquesta idea d'una seguretat comuna o d'una defensa comuna, que no tenia el consens entre estats membres i que fruit de la por i de l'emergència, en canvi, fa que s'acceleri aquest rearmament de la Unió Europea i aquesta idea que cal tenir una estratègia de defensa i de seguretat comuna dins la Unió Europea. Hem vist com queien en qüestió de setmanes tabús històrics, començant per Alemanya, que no només decideix que vendrà armes o que deixarà que arribin armes alemanyes a Ucraïna, sinó que també fa una nova inversió en defensa. El mateix a Suècia, un debat també sobre quin és el futur de Finlàndia, per exemple, en una defensa europea o fins i tot la seva relació amb l'OTAN. Per tant, hi ha tot un canvi i una acceleració, i fins i tot una mostra d'unitat i de fermesa que es feia impensable 15 dies abans. El meu dubte és quan durarà això, perquè aquesta és una reacció en calent, és una aposta molt clara per una visió molt clàssica, un retorn a la visió de poder tradicional del passat, una mica el llenguatge del poder que diu Josep Borrell, però un cop passi això, jo tinc dubtes que aquest consens no comenci a esquerdar-se i com més s'allargui aquest conflicte, com més s'allargui la guerra, jo crec que més es començaran a veure noves línies de fractura. La primera, clarament, és política, és a on està la possible sortida, la porta de sortida d'aquest conflicte. I aquí ja veiem les repúbliques bàltiques, Polònia, advertint que qualsevol proposta d'acord que contempli la pèrdua de territori, la cessió de territori, per ells és una amenaça. I en canvi hi ha altres que estan més disposats a buscar un arranjament que pugui passar per fomentar o aconseguir l'acord de Putin. I l'altra línia de fractura clarament és econòmica, perquè de cada crisi la Unió Europea n'ha sortit més desigual. I una vegada més, els costos econòmics d'aquesta crisi no seran iguals per tots els països membres de la Unió Europea. Ja ho estem veient ara, la capacitat d'endeutament o de tenir recursos públics per una població que està amb una tensió inflacionista, amb una pèrdua de nivell de vida, amb un encariment de productes bàsics, no és la mateixa entre estats membres i això també portarà una pressió política a molts governs. I finalment, si em deixes un apunt, també hem de parlar d'aquella Europa que se sentia bé amb Vladimir Putin i que s'ha minimitzat una miqueta aquests dies, començant per Marine Le Pen esborrant una foto del seu tríptic de campanya on sortia en Vladimir Putin, però també hem de veure què passa amb unes eleccions que hi ha aquest diumenge que ve a Hongria, amb Viktor Orbán, que ara sembla que, a més, malgrat tot, aquesta tensió geopolítica el reforça més que no pas l'afeblit durant la campanya i hem de veure que també hi ha eleccions ara a principis d'abril a Sèrbia. Abans parlava també el Jordi de la influència de Rússia als Balcans i precisament estàvem veient un Alexander Vučić molt abrandat, molt tornant a treure la carta nacionalista a Bòsnia-Hercegovina i a la mateixa campanya electoral a Sèrbia, perquè també tenia aquest apadrinament rus, com això també pot tenir unes altres conseqüències o no, al revés, en les properes setmanes en la política dels Balcans. Gràcies. Passem a en Jordi. Jordi, cap on creus que s'encamina aquesta guerra? És a dir, Putin ha amenaçat ja diversos països fronterers d'atacar-los. Creus que Putin serà capaç de travessar aquesta línia i fer una escalada en el conflicte de manera que provoqui l'entrada de l'OTAN o creus que són amenaces que per fer por i no gosarà? A veure, la bola de vidre no la tinc, però
però sí que tenim, diguem-ne, sí que hem pogut veure en aquest darrer mes moltes coses que no ens haguéssim imaginat. No? Hi ha una gravació, quasi les grans declaracions de Putin als dies de la guerra havien estat pregravades i això és una cosa molt estranya, no sortia en directe sinó que les pregravava. Es va filtrar una declaració que no, al final no es va fer pública, que era per 2 dies després de l'operació especial, de l'atac contra Ucraïna, en la qual Putin sortia a anunciar que hi havia un nou govern a Ucraïna favorable als seus interessos. No? Aquestes declaracions filtrades, vés a saber, però el que sabem, per la manera en què els russos han atacat Ucraïna, és que no s'esperaven una guerra contra un exèrcit convencional. S'esperaven una mena de cop d'estat des de fora, combinada amb una demostració de força enorme, tancs a través de la frontera i desenes de milers de tropes, i que això immediatament suposaria l'esfondrament del règim de Kíev i per tant que hi hauria un règim titella. Això no ha passat. I això obre escenaris de molta incertesa molt perillosos. Quins són? Comencem per la perspectiva occidental. No? Els ucraïnesos han aguantat el cop. Han aguantat el cop admirablement tenint en compte davant el que s'han trobat des del punt de vista militar. Si ara hi ha un reforç rus, es desmorona el front ucraïnès i els russos estan a punt d'arribar a Odessa, a Kíev, fins i tot al Lviv, els occidentals, en el nivell de compromís que han arribat a tenir amb Ucraïna, es poden quedar asseguts a la cadira? Molt difícil de pensar, de dir, de veure 10 milions d'ucraïnesos creuant la frontera i Kíev, Dnipro, les grans ciutats ucraïneses ocupades pels russos. És molt difícil. Per tant, Occident ja s'ha col·locat molt a prop, o molt més a prop del que estava abans. Abans era impensable que entréssim en un conflicte directe per Ucraïna. Ara és pensable. No és la primera opció. Segona, des del punt de vista de Rússia. Si, malgrat haver involucrat més o menys la meitat de l'exèrcit regular rus en aquesta campanya, malgrat una superioritat armamentística important, malgrat haver fet servir irregulars i mercenaris dels llocs on hi ha hagut intervencions russes últimament, a part dels txetxens, de Síria, de República Centreafricana, etc. Si malgrat tot això, aquí l'únic que s'aconsegueix és un altre conflicte enquistat, una altra guerra d'aquestes mig fredes, mig calentes a Ucraïna, amb un cost de sancions molt més alt, això és una humiliació. Des d'aquesta perspectiva, no? Des de la perspectiva de dir això d'Ucraïna nosaltres podem fer i desfer. Si Zelensky, el líder ucraïnès, acaba apareixent com a un líder respectat mundialment, líder al qual Rússia sempre ha humiliat, és un còmic, és un pallasso, és un populista, etc. No? Si es confirma que el règim de Kíev aguanta el cop, que el país... Això obliga, d'alguna manera, a replantejar. Es pot replantejar cap a baix, però també es pot replantejar cap a dalt. I què vol dir replantejar cap a dalt? Replantejar cap a dalt vol dir fer servir les opcions més extremes. Per exemple, arribar a nivells de tensió tan gran a la frontera, atacs tan propers a la frontera, que pugui haver-hi un incident que forci, com tu deies, l'OTAN haver de reaccionar. Vol dir fer una cosa que semblaria impensable, que és estar parlant de l'armament nuclear. No? Això no són senyals de força, això són senyals de debilitat, això són senyals de fracàs. Perquè Putin tenia un referent molt clar, que era Crimea. A Crimea va fer entrar una sèrie de cossos especials sense uniforme i va fer una mena de cop d'estat regional i va organitzar un referèndum que el 90% de la gent va decidir de cop i volta que volia ser russa. Bé, totes les guerres que ha lluitat la Rússia de Putin han sigut guerres molt asimètriques i bàsicament suprimir rebel·lions de gent que ha agafat un fusell i s'ha llançat a la lluita armada. No ha lluitat cap de guerra realment amb un exèrcit com està lluitant ara.
els escenaris són molt imprevisibles, molt imprevisibles. I el més important és que l'atenció mundial se n'està anant cap a altres coses. I la maquinària russa de desinformació, que ha fracassat inicialment, està superactiva, en particular al sud global. Amèrica Llatina, Orient Mitjà, Àfrica, etc. I això ens indica que si nosaltres ens dediquem a mirar una altra cosa, ens comencem a queixar pel preu de l'oli de girassol, comencem a canviar... I, per altra banda, els russos, el règim rus, pot començar a donar-li la volta en les coses que va fer malament inicialment, hi ha un perill real d'escalada o un perill real que és una mica com pot ser que s'estigui veient també des del Kremlin, de dir, mira, Occident ara diu que ajudarà Ucraïna, però el dia que realment arribem a lo sèrio, a dir tocar països OTAN, aquest dia Occident dirà, ups, mira, feu el que vulgueu amb Ucraïna. El problema és el de sempre. El menyspreu absolut de Putin per a un país com Ucraïna li fa oblidar que hi ha una cosa que són els ucraïnesos i que els ucraïnesos no passaran per aquest pla. No hi van passar el 2014 amb el Donbass, van passar-hi per Crimea, però no hi van passar amb el Donbass i no hi passaran ara. I per tant aquí té una ferida oberta que al final és una hemorràgia del seu discurs imperial i per tant una amenaça existencial a la seva pròpia visió de lo que ha de ser Rússia en el món. Gràcies. Bé, em sembla que ens ha quedat clar que el paper d'Europa no és ni un agent reconegut per Rússia com a mediador ni respectat excessivament per Putin. Carme, creus que el paper de la Unió Europea, em sembla que pel que deies, no tindrà gaire pes en una solució final d'aquest conflicte, però creus que al final Ucraïna serà acceptada dins la Unió Europea? Pot arribar a ser un membre nou de la Unió Europea? Estem fent hipòtesi ara, Clar, jo crec que hem de separar entre el paper de la Unió Europea, diguem, per resoldre l'escenari militar i el paper de la Unió Europea per donar un futur a Ucraïna, que probablement és diferent. La Unió Europea sí que insisteix en que ells no estan en guerra. Si veiem, els russos no deixen parlar de guerra a Rússia, però la Unió Europea també va molt en compte de no dir que no estan en guerra. Fins i tot vam veure com el ministre de Finances francès deia que era una guerra econòmica total al Kremlin i va sortir de seguida, unes hores després, Emmanuel Macron a dir no, nosaltres no estem en guerra. Hi ha aquesta por de posar-se davant de l'escenari que diu el Jordi, d'haver d'entrar en conflicte. I aquí, perquè saben que no hi ha una visió unitària dins de la Unió Europea. Però malgrat això sí que hi ha una pressió política per donar una sortida. D'alguna manera tu has de donar suport a Ucraïna i Ucraïna ha demanat el seu ingrés, com ho ha fet Geòrgia i com ho ha fet Moldàvia també, i una vegada més tornem a veure que tampoc hi ha consens dins la Unió Europea fins i tot per accelerar l'adhesió d'aquests països, bàsicament perquè hi ha altres països amb qui la Unió Europea també té un deute històric, i em torno a referir als Balcans, que porten anys i anys negociant i que encara estan a l'espera de fer aquesta integració econòmica i institucional que reclama la Unió Europea. I segon, perquè pensar en aquests moments en una adhesió d'aquests tres països que tots tres tenen conflictes interns, conflictes latents precisament amb capacitat de desestabilització per part de Rússia, també se'n fa difícil de creure. Ja hi ha dins la Unió Europea Xipre, i és un problema constant, un recordatori constant d'aquests conflictes mal tancats. Ara, a partir d'aquí, la Unió Europea pot fer moltes coses. Pot fer, i ja hi ha propostes, per exemple, de fer acords d'associació concrets, de fer-los entrar, per exemple, en la transició energètica, d'anar vinculant una mica el teu destí també amb el destí d'Ucraïna, però per això cal una estratègia i a mi em sembla que s'ha avançat molt quan es tractava de respondre en calent i es va molt més a poc quan es tracta de buscar i de consensuar una estratègia de futur.
Jordi, parlem de Xina i del paper que té Xina i que pot tenir Xina en aquest conflicte. Pensem que el passat 4 de febrer Putin i Xi Jinping van signar aquell joint statement sobre el nou ordre mundial. Quin paper creus que juga i pot jugar a Xina? Doncs sí, enllaça una mica també amb el vídeo que heu passat abans, no? de Vladimir Putin, quan parlava de que no volien un món hegemònic, no? Sinó que volen un món multipolar. Jo primera pregunta que poso, i els hi faig als meus alumnes de l'IBEI sempre és: això és un món multipolar o és un món bipolar? Una nova guerra freda on Rússia i la Xina estan en una banda i Occident amb bastants aliats, des del Vietnam fins al Japó, fins a altres, estan a l'altre, no? Però bueno, mireu, la declaració aquella té elements interessants. Un és la idea de pluralisme normatiu, la idea de que no hi ha només una norma democràtica, no? Que cadascú es fa la democràcia segons la seva cultura i segons el que vol la seva gent. Això sempre interpretat pels seus dirigents, esclar, que és una petita diferència, però és una diferència molt gran entre el que nosaltres en diem democràcia i el que Putin parla quan parla de democràcia. En aquest àmbit, aquest any hi poden haver novetats importants, perquè si al Brasil, que sembla que sí, hi ha un canvi, diguem-ne, que cau Bolsonaro, a Turquia sembla molt clar que Erdogan perdrà les properes eleccions, que ja són l'any que ve, aquesta tendència que semblava imparable de líders autoritaris electes, a més, com explicava la Carme, no? Amb la Marine Le Pen, molts d'aquests líders s'havien fixat en Putin com a model. Putin ara és un model bastant menys, diguem-ne, popular per tots aquests líders. Ja veurem si aquesta visió de democràcia serà tan exitosa. En aquesta visió, diguem-ne, de la Xina com a soci de Rússia, hi ha la idea de crear institucions financeres, un sistema global de divises, un sistema de pagaments, etc., separat. Aquest sistema separat, en el fons, donada la dimensió econòmica, és un sistema xinès. És un sistema més centrat sobre Xina del que ho és el model de Bretton Woods, el model actual en els Estats Units. Bastant més desequilibrat cap a la Xina. A més, ens trobem en un moment de desglobalització que ja havia començat abans, amb els problemes de les cadenes de producció, amb els problemes de la pandèmia, etc. Molts països ja havien conclòs que no podien ser tan dependents, per exemple, per produir medicaments de la Xina i de la Índia, i que s'havien d'escurçar aquestes cadenes, que s'havia de reindustrialitzar als Estats Units i Europa, etc. Llavors, estem en un moment en el que ja estem en un moment de desglobalització. I en aquest àmbit, jo crec que pot passar una cosa molt paradoxal, que és que Vladimir Putin fa aquesta intervenció per refermar finalment l'estatus global de Rússia com a gran potència. Aquesta jugada no li està sortint bé. I una de les conseqüències per salvar els mobles pot ser que Putin s'hagi de llançar a les mans de Xina fins al punt en el que, de fet, Rússia surti de tota aquesta crisi com a un estat client molt més dependent de Xina del que ho era abans. És a dir, que jo faig una jugada perquè els Estats Units i jo parlem de la seguretat europea per sobre dels europeus i al final això no acabi sent que els Estats Units i la Xina acabin parlant de Rússia com a estat buscarraons i que Xina l'estigui protegint. Pot ser que no sigui així, però jo penso, de nou, que més aviat ens estem en un moment en el que, havent-se sobreextès amb la mà militar, Rússia, de fet, el que acabarà fent és incrementar la seva dependència. La interdependència entre Rússia i Europa es reduirà, això és segur. El gas, no pagarem 700 milions d'euros de gas d'aquí 3 anys, això ho sabem seguríssim. I Rússia podrà vendre aquest gas, i el podrà vendre a la Xina. Però, per exemple, una aliança molt forta entre Rússia i Xina és una amenaça fonamental per la Índia. La gran amenaça internacional per la Índia és la Xina. La gran dependència que té la Índia de l'armament rus, ara a Nova Delhi alguns diuen, ostres, potser hem de canviar això. No podem ser tan dependents de Rússia si Rússia es converteix en un estat client de Xina. Per tant, internacionalment, aquesta aliança russo-xinesa és asimètrica i el que pot haver fet
Putin anant-se'n cap a aquest món alternatiu al món occidental és no reforçar, sinó de fet convertir-se de la Xina en un estat d'alguna manera satèl·lit, més que no en dos socis d'igual a igual. Per més que la retòrica, que els xinesos ja ho sabran fer millor que Occident, per més que la retòrica de la grandesa de Rússia i de la igualtat, etc., ho treballaran molt millor. Interessant, sí, tant. Un element que em sembla molt interessant el que diuen els meus companys, i m'agrada molt venir aquí perquè també aprenc, no? Però afegint una altra perspectiva, això que comentàvem entre aquest nou món que pugui sortir d'aquí, no? Aquests dies el Kremlin està insistint molt que quan veiem votacions on 144 països voten en contra de l'agressió i tal, ells sempre diuen que si mires els que s'abstenen o els que voten amb nosaltres, és on hi viu més de la meitat de la població del món. Aleshores, quan parlem de sumar persones, n'hi ha més que estan. I probablement, encara que aquesta guerra li surti, suposem, molt malament a Putin, una cosa és com li surti i l'altra és les seves paraules. Ell dirà que ha guanyat, ja trobarà quina manera segurament, no? Però una cosa són els dirigents i la relació entre dirigents mundials i l'altra és el poble, els russos. I aquí és on m'agradaria ara dedicar 2 minuts. Els russos que jo he conegut, la majoria dels russos que jo he conegut, quan et parlen d'un viatge xulo, et parlen d'Itàlia, Barcelona, exposicions que han vist aquí, pel·lícules, etc. Quan mires on han enviat a estudiar els seus fills, la gent del Kremlin, els trobareu tots a la Gran Bretanya, majoritàriament a la Gran Bretanya. Quan mireu on compren les propietats i on tenen els iots aparcats, els veurem al llarg del Mediterrani, però a una part del Mediterrani. La de la Unió Europea, bàsicament. Aquesta mateixa gent que et fa el discurs que la Unió Europea és un lloc depravat de gais, lesbianes, i així parla Vladimir Putin, on un pare pot triar 5 o 6 gèneres pel seu fill quan neix, així és com parla Vladimir Putin, un Vladimir Putin que aquesta vegada sabia, quan va llançar aquesta operació, ho sabia matemàticament, que representava quedar aïllat d'Occident, que era un aïllament i que seria per la via ràpida, era una manera de dir Rússia podem estar, fins i tot si hem d'estar sols al món, ho estarem amb aquests valors que són els nostres, una Rússia conservadora, que és així, de la religió ortodoxa, etc. I tenim, evidentment, la gran aliança a Xina, no? Tenim tot aquest món on viu la majoria. Però torno a parlar dels russos. Pels russos no somiaven amb la Xina, no somiaven amb Corea. Quan viatges, per exemple, al Baikal, que és una zona preciosa per anar-hi a l'hivern, quan queda el llac glaçat, hi ha molt descontentament, que siguin els xinesos els que estan traient l'aigua potable d'allà o talant els arbres, es parla amb despreci fins i tot dels xinesos, un despreci que em sobta. Per tant, una cosa és el discurs del Kremlin i l'altra cosa és la realitat. S'estan desenganxant en qüestió de dies d'Instagram, els joves, de Spotify anuncia que deixa ja de treballar, McDonald's tancats, ja no és la Unió Soviètica. Perquè la Unió Soviètica tenia la particularitat que els soviètics no podien veure món. Ara hi ha una generació de russos que ja l'han vist i que els desconnecten d'una banda. I jo tinc claríssim que si obres les fronteres per les dues i els dius vés on vulguis, tots vindran cap aquí. Per tant, una altra pedra a la sabata de Vladimir Putin, per molt que ell el seu discurs serà que tenim la Xina, tenim la Xina, tenim la Xina. Només volia posar en valor també que hi ha 2 nivells de discurs i que li costarà controlar aquest moviment també d'on té el pensament, d'on té el cor, d'on té les ganes. El model de Putin és la Xina o un model propi? Les esperances dels russos no estaven mirant cap a aquella banda. Com a mínim dels russos que viuen a la zona europea, que són milions. Si mirem Sant Petersburg, Moscou, etc. Manel, ho poses molt bé per la darrera pregunta. Ho he fet expressament. Expressament, no? Ja m'ho ha semblat que és... Bé, si hi ha aquesta contradicció, diguem-ho així, entre el que una cosa és la gent, els ciutadans, l'altra cosa és el govern, creus que és possible
un cop d'estat intern. És a dir, aquesta setmana arribaven notícies, una notícia d'un diari nord-americà, que començava a parlar de la possibilitat de que s'estiguessin movent els serveis secrets una part per fer un cop d'estat intern a Rússia. Creus que això és una notícia més? Jo crec que estem en el terreny de l'especulació i que per tant costa molt d'analitzar si sí o si no. Jo puc donar elements o la meva intuïció o el que sé o el que... Però una afirmació com aquesta és molt agosarada. Entre altres coses, ara mateix, per exemple, per obrir, no sé qui està enfadat amb qui. És a dir, pot ser que els serveis secrets estiguin enfadats amb Putin pel que ha fet o que Putin estigui enfadat amb algú que l'havia assessorat de determinada manera. I el que passa en aquest sector és molt difícil de saber. I encara que algú estigui pensant això, si ens mirem com ha funcionat els últims anys el poder rus, i quan parlo d'últims anys vol dir dècades, hem de retrocedir a la Unió Soviètica i fins ara, on tothom espia tothom, on tothom té por de tothom, si això surt de les altes esferes, no m'imagino ara com es fa el primer moviment. Perquè el qui faci el primer moviment ha de tenir por fins i tot del costat, que també sap com funcionem. Per tant, una de les coses que havia fet bé Vladimir Putin fins ara, molt bé, és tenir un règim que estava molt ben tramat, molt ben tramat. I per això em va estranyar tant aquesta operació, perquè estava en un moment molt dolç ella a Rússia. L'oposició la tenia pràcticament desarticulada, sense cap possibilitat de moviment ni de protesta, amb Navalny a la presó, molta gent a l'exili. Havia canviat la Constitució a la seva mida per anar-se perpetuant. Estava en un moment molt tranquil, més tranquil que fa 3 anys. Per això no sé ben bé què buscava quan s'ha engegat aquesta campanya tan arriscada. Aleshores, hi ha la teoria, que jo no comparteixo ben bé, però és una teoria que corre molt, que a Rússia els canvis només poden venir per la via de la sang, violents. És a dir, que un canvi de poder només arriba quan la situació és límit i hi ha d'haver un xoc i ja està, no? És veritat que per la via de la protesta popular tenim el referent de Bielorússia de l'estiu del 2020 on desbordava la policia, però clar, una policia que és capaç de disparar, que és capaç de tot, s'ha de ser molts milions perquè hi hagi un canvi per aquesta via de la mobilització en països on hi ha molta policia, molts serveis secrets, etc. Comencem a veure coses que no havíem vist abans, com una mínima dissidència, per exemple, algun periodista que diu el meu límit de propaganda queda sobrepassat ara, o sigui, ja no puc més, però clar, jo crec que hauríem de veure aquests moviments com estan fent aquests periodistes amb els que condueixen els tancs, amb els que aproven decisions al Consell de Ministres, etc. Hauria de ser moltes coses alhora. Jo ara no m'atreveixo a aventurar un cop d'estat a Rússia. No dic que no hi pugui ser, però no m'atreveixo a pronosticar-lo. Gràcies. Si us sembla, obrim el torn de preguntes i vosaltres mateixos, si teniu alguna pregunta a fer a ells, estic segur que us respondran molt de gust. Per omplir el buit, el que sí que m'atreveixo a dir és que Putin és més dèbil avui que quan va començar la guerra, això segur, i que si hi haguessin unes eleccions democràtiques podria perdre-les. El que no sé si hi haurà mai unes eleccions democràtiques amb Vladimir Putin com a president. Aleshores, avanti. Els que ja tenim uns quants anys, aquesta invasió del Putin a Ucraïna ens recorda una mica la invasió del Brezhnev a Afganistan, on es va donar casos de deserció, entre altres coses perquè bona part de la tropa estaven reclutats a repúbliques centreasiàtiques, musulmans, que no volien disparar contra els seus germans musulmans. Em sembla que va ser una mica el mateix. Els russos que veuen a Ucraïna com a germans, són d'ètnia eslava, possiblement tinguin dificultats per complir ordres. Pot ser que hi hagi algun moviment de deserció o de desobediència que pugui decantar la guerra cap a una situació de retirada del Putin? O et sembla impensable aquest escenari? El que va passar a l'Afganistan, hi ha gent que li posa l'etiqueta del Vietnam rus, és entrar en un lloc que en principi tot és molt superior,
que creus que ho has de poder aconseguir els teus objectius ràpid i no sortir-te'n. Però l'Afganistan, la particularitat que tenia també era el terreny en si, desconèixer la zona, etc. Tot això no passa amb Ucraïna, que realment són allò nacions que havien estat molt unides i que per tant s'ho coneixen, i que es coneixen la gent, i que es coneixen com pensen. Per tant, jo crec que els escenaris és diferents. Ara bé, quan es va anunciar aquesta operació, ja hi havia moltes mares i molts joves mirant com s'escapaven d'això. Ningú vol portar el seu fill a una guerra que no veus clara. Però no que no veguis clar que la puguis guanyar o no, sinó que no l'entenguis. Què hi anem a fer allà? A banda que ni que l'entenguessis, ja és prou dolorós que el teu fill, o que tu mateix, si tens 22, 23 anys, hagis d'anar a combatre. Aleshores, què podria passar? Que si això no avança com està previst, que hi acabi havent desmoralització, sí, que es combati cada vegada amb menys entusiasme, també, i que això pot tenir conseqüències, sí. Però la comparació amb l'Afganistan, que la sento molt, jo no l'acabaria de fer perquè trobo que són escenaris bastant diferents. Ara, desmoralitzar l'exèrcit sí que pot ser que acabi així. Però bueno, això és molt llarg, això pot ser molt llarg. Portem un mes i crec que és d'hora per treure'n conclusions encara. Crec que és d'hora. L'Afganistan va durar 10 anys, Bones. Jo tinc dues preguntes. Primer preguntar perquè en Putin sempre, històricament se l'havia conegut com un negociador bastant potent i intel·ligent, i aquest moviment que ha tingut cap a l'invasió a Ucraïna, podríem dir d'alguna forma que ha perdut els papers, sapiguent les sancions que podia tenir a llarg termini. Quin és el punt en què hi veia que això li podia ser positiu? I per altra banda també la segona pregunta va enfocada una mica en l'alarma que hi ha hagut últimament sobre una tercera guerra mundial. Hauríem d'estar alarmats la població o és una cosa que hi ha poca probabilitat de que passi? Gràcies. Sí, a veure, sobre les explicacions que es donin, que siguin molt psicològiques, s'ha d'anar una mica en compte, de si en Putin ha perdut la xaveta o no, tot això penso que s'ha d'anar en compte. Per mi hi ha 3 elements importants. El primer és que sembla molt clar que s'ha tancat en un món, diguem-ne, bastant aïllat, ha creat un estat molt fort de servilisme al voltant seu que fa que la informació li arribi molt filtrada, i tot i que el Manel diu amb raó que els russos coneixen molt bé Ucraïna, d'altra banda els russos no han entès res d'Ucraïna, l'entorn de poder d'Ucraïna no ha entès res d'Ucraïna. Sobretot el que no ha entès d'Ucraïna és que, en particular, l'agressió de 2014 ha canviat Ucraïna. Ucraïna no és un país dividit en dos, no és un país on russòfons i ucraïnòfons són parts oposades, on gent que ha parlat rus tota la vida no té cap ganes de formar part de Rússia, cosa que podia haver tingut en algun moment. Per tant, tota aquesta transformació no l'ha entesa. Per tant, hi ha un element molt important, que és l'aïllament en un entorn servil, en un entorn acostumat a mentir per poder sobreviure, i això és perillós perquè no entens el que passa. Hi ha una segona cosa, que és que al final Putin és el vèrtex d'un sistema de poder. Hi ha molta gent que en aquest sistema de poder hi està molt ficada. I per tant, si demà el Vladimir Putin té un mal dia i li agafa un atac de cor i es mor, no ens imaginem que de cop i volta s'ha acabat el problema. Hi ha unes estructures de seguretat, hi ha uns oligarques vinculats amb els negocis, etc. I per tant, no és una aberració absoluta. Té un caràcter personal i té una responsabilitat personal, però hi ha també tot un sistema de poder que no ens podem oblidar. I això crec que per mi és, a vegades, veig unes postures una mica quasi com, és que és un senyor tocat del bolet i ja està, els russos no tenen res a veure. Els russos del carrer potser no, el sistema de poder de Rússia té molt a veure, entre altres coses, perquè ell l'ha forjat perquè li servís i perquè li consolidés el poder. Dit això, el que sí que sembla molt clar és que el càlcul que havia fet ha fallat. I això no és una bona notícia necessàriament perquè entrem en un entorn de més imprevisibilitat. Havent fallat el seu pla A, fins a on pot arribar en plans B, C o D. Això és molt complicat de dir.
jo també penso com el Manel que potser especular no és el més útil, però sí entendre que no té molt difícil, els americans fent servir aquesta expressió off-ramping, com els hi donem maneres que se'n puguin sortir d'aquest... Això no és tan senzill, perquè quan has fet de la pròpia concepció del teu paper en la història de Rússia i del moment actual de Rússia, l'has fet tan central el fet que Ucraïna quedi subjugada a la voluntat del Kremlin, quan això ha fracassat, les possibilitats de que surtis per llocs perillosos i inesperats són grans. Són tan grans com per haver de tema una tercera guerra mundial nuclear com la que ens imaginàvem en els anys 80? Home, potser no. Però que hi ha un entorn en aquests moments en el que... O sigui, sempre el que ha fet molta por d'aquests entorns tant de la nuclear com de les confrontacions a gran escala és quan aquestes confrontacions venen una mica com a cadena d'esdeveniments. El cas clàssic és la Primera Guerra Mundial. Al final hi ha un assassinat a Sarajevo i una cosa porta a l'altra i al final acabes fent una guerra que ningú la volia d'aquesta magnitud. És a dir, que a vegades la idea que s'hi pugui arribar com una mica per accident. No és fàcil, però és cert que les escalades sempre són una mica imprevisibles, i això és el que fa que també tothom vagi en peus de plom. Hi ha una part del moviment pacifista aquí a Catalunya que diu no, diplomàcia, el que s'ha de fer és diplomàcia. Jo vull recordar que 3 dies abans que llancés els tancs a través de la frontera, Vladimir Putin feia veure que estava negociant amb caps d'estat, ministres d'exteriors, etc., de la Unió Europea, no d'una cosa molt exòtica. Vull dir que tampoc ens hem de fer moltes il·lusions sobre que anar amb bones intencions, amb la branca d'olivera, hagi de fer d'alguna manera que hi hagi una mena de vergonya moral per part del Kremlin i que canviï de... Jo això no ho veig. Per tant, la població, hem d'estar preocupats per una tercera guerra mundial? Home, no crec que ningú l'estigui buscant, ni tan sols Vladimir Putin. Però que les coses puguin escalar de males maneres? Doncs sí. I en tot cas, a mi em sembla que no és poc que hi hagi un país de la dimensió d'Ucraïna sent bombardejat amb foc d'artilleria i aeri cada dia des d'en fa pràcticament un mes. Està passant una cosa molt grossa. Quan a vegades diuen, bueno, però i la República Centreafricana, i Etiòpia i tal, hi ha moltes guerres al món ara, però la quantitat de munició que cau cada dia sobre Ucraïna és equivalent a un any sencer de qualsevol d'aquestes guerres. Vull dir, estem parlant d'una guerra molt gran, a nivell de recursos militars. Molt més que la majoria de guerres que hi ha en aquest moment al món, que són guerres asimètriques, sí, amb morts i amb molt sofriment, no vull minimitzar-ho, però és que l'escala és brutal. A vegades, és que hi ha moltes guerres al món, sí, n'hi ha moltes, però de la dimensió d'aquesta, amb més de 100.000 soldats a través de les fronteres en un altre país, amb la quantitat d'armament que hi ha, no n'hi ha cap en aquests moments al món, per sort. Et sento, no et funciona però ja et sento, digues. És una línia que la Unió Europea pot agafar de pressió política, per dir-ho així, com per parar la guerra? O és una cosa que es pot ignorar i que simplement passarà com una contradicció més del Kremlin rus? Vols parlar de Wagner? Jo portaré directament a la Unió Europea, però... Només dir, Wagner és una empresa que el Kremlin fa servir quan no vol entrar obertament en un conflicte. A Centreàfrica, per exemple, quan no vol estar oficialment involucrat, deixa que aquests actuïn, no? Però aquest argument que has fet servir també el fan servir molt Rússia, i no només a Rússia, també aquí al revés, no? Per dir que a Ucraïna, l'exèrcit ucraïnès, hi ha també batallons com l'Azov o el que sigui, que són d'extrema dreta i obertament nazis. Estem en una guerra de propagandes on la paraula nazi la fa servir tothom, a bàndol i bàndol, i és veritat que
en els dos exèrcits hi passen coses que no haurien de passar. Es mobilitza tanta gent com sigui possible i alguns dels que es mobilitzen, home, tenen una ideologia molt qüestionable, no? Però el paper que pugui tenir Wagner en concret en aquest conflicte per mi és molt petit. És molt petit, perquè estem parlant, com deia el Jordi, de 100.000 soldats russos mobilitzats, no? Per tant, no crec que sigui un element prou poderós com perquè faci la Unió Europea actuar d'una manera o una altra respecte a Rússia. Això no vol dir que Wagner no existeixi i que no sigui greu i que està més escampada potser pel món del que ens imaginem, no?, amb les seves operacions. Però en el conflicte aquest actual, si no se m'escapa a mi res que podria ser, no crec que tingui un pes molt important en el que estigui passant ara mateix. Vaja, pels europeus, Wagner és més un problema a l'Àfrica que a Ucraïna en aquests moments. Els francesos a Mali tenen un problema clarament amb la presència de Wagner. Però no, per tant, jo tampoc no ho veig com un factor per implicar la Unió Europea en el conflicte. En canvi, sí que veig l'escenari de l'accident, una mica que apuntava el Jordi. La Unió Europea no vol entrar en un conflicte armat. L'últim que s'ha viscut d'aquesta manera en territori europeu és Kosovo, quan l'OTAN decideix precisament anar a bombardejar sense mandat de Nacions Unides, i ja va ser un moment de tensió dins de la Unió Europea. Per tant, ganes d'implicar-se militarment no n'hi ha. Una altra cosa és que en un d'aquests accidents, i una mica ja s'ha vist quan ha caigut això, un míssil a 25-50 quilòmetres de la frontera de Polònia, hi hagi una pressió, perquè els països que es fan frontera amb la Unió Europea pressionarien per tornar-s'hi, diguem, per tenir una resposta contundent en cas que això passés. L'escenari de Tercera Guerra Mundial, clar, ens agrada molt buscar paral·lelismes. Jo no crec que estiguem davant d'un escenari de Tercera Guerra Mundial. Primer, perquè la Xina és la primera interessada en voler estabilitat. La Xina necessita estabilitat per l'accés als recursos, perquè les cadenes de valor funcionin, perquè ells són els grans exportadors, perquè és un consumidor voraç d'energia que ja està tenint problemes de subministrament intern. Hi ha hagut apagades elèctriques importants en algunes zones a la Xina aquest hivern i, per tant, són els primers que no volen tensions internes, no els interessen. Ara, sí que estem en un moment de confrontació global de l'ordre internacional. S'està qüestionant les grans institucions internacionals. Hem vist com es porta la ONU gairebé a una paràlisi, el que costa aprovar resolucions a Nacions Unides. Hem vist com s'ha utilitzat l'Organització Mundial del Comerç per aplicar sancions contra Rússia. Per tant, el que està en joc són una mica aquest ordre internacional i fins i tot el dret internacional, que ja el posa, diguem, en qüestió Putin quan s'annexiona Crimea amb un referèndum il·legal, i això sí que crec que és el que està realment en confrontació en aquests moments. Només un apunt sobre el tema dels nazis, la desnazificació i tot això. Crec que per mi hi ha 3 elements superimportants. El primer és que hi ha un element mobilitzador intern de la gent de més de 60 anys a Rússia a través del mite de la Gran Guerra Pàtria, de la guerra soviètica contra els nazis. I per tant hi ha un element que des de fora no l'entenem. Quan Putin parla de nazis està parlant d'una altra cosa del que nosaltres parlem. Segona cosa, hi ha problemes d'extrema dreta no només al front, sinó en el país, tant a Ucraïna com a Rússia. I per mi el que és fonamental, i és la tercera cosa que anava a dir, és jutgem els fets. A la Ucraïna anterior a la invasió hi havia, per exemple, orgulls gais defensats per la policia perquè hi havia brètols d'extrema dreta que els amenaçaven. Per tant, hi havia un problema de nazisme, però l'Estat es posava del costat de les víctimes. A la Rússia anterior a la invasió, la gent que tenia els nassos a sortir a Sant Petersburg el dia de l'orgull gai, els hi queien bastonades i acabaven a la presó. Per tant, la qüestió, més que aquí posem l'adjectiu, és a les persones que reben la violència d'extrema dreta, les persones racialitzades, els gitanos, els homosexuals, els jueus, etc., on estan els seus drets més amenaçats. I el que sí que penso que és indiscutible és que per quasi tots aquests grups, i dic quasi tots perquè pels gitanos no ho sé, perquè han tingut moltes situacions a Ucraïna. S'estan veient imatges d'agressió als gitanos. Però per això dic que en els gitanos no ho sé,
en quasi tots els altres grups, certament, les víctimes de la violència d'extrema dreta estan molt més desprotegides a Rússia del que ho estaven a Ucraïna abans de la invasió. Jo també un apunt sobre la Unió Europea, i és que, com deien la Carme i el Jordi, Putin se la salta, és a dir, va directament als Estats Units, però compte perquè aquesta guerra sí que és contra la Unió Europea. És a dir, Putin l'està jugant, i per això quan es parla que no li ha funcionat una guerra llampec, és a dir, ràpida, també hem de vigilar, perquè té alguns efectes perversos que a Putin ja li van bé. Com més dura la guerra, més refugiats cap a la Unió Europea. I això sap les tensions que pot generar a nivell econòmic, social, etc. I això Putin sí que ho juga. I, per tant, la posició de la Unió Europea en aquest conflicte és molt més delicada per proximitat i per aquestes conseqüències que el que li pugui suposar als Estats Units, que és una guerra, entre cometes, bastant còmoda pels Estats Units, tant a nivell del seu gas, que tindrà més sortida, per la distància, etc. I per l'etern rival que representa Rússia. Això gasta una altra retòrica, també, als Estats Units. Totalment. Molt més dur i molt més de... Per això la Unió Europea, una cosa és estar en guerra amb les armes i l'altra cosa és estar patint directament una guerra. L'està patint, tot i que és d'una altra manera. Bon dia. Primer de tot volia agrair l'organització d'aquesta taula rodona i felicitar-vos perquè heu fet unes exposicions molt clares, ens heu posat un foc de llum que crec que és interessant. Ara mateix ja ho acabeu de mencionar, heu parlat dels Estats Units. Jo anava pensant què hem d'esperar dels Estats Units i de Biden. I ara heu dit que per ell és una guerra còmoda, però insisteixo, què hem d'esperar dels Estats Units? Gràcies. Si vols començar jo. Jo el que penso és que han passat un parell de coses. La primera és que s'ha reforçat moltíssim la implicació dels Estats Units a Europa i l'aliança atlàntica sortirà molt més forta i per tant el que hem d'esperar és bastanta més, diguem-ne, complicitat i bastant millor connexió entre Estats Units i Europa del que hi havia hagut i més interès dels Estats Units cap a Europa. En segon lloc, crec que també hi haurà una miqueta de joc de papers. En algun moment hi haurà policia bo i policia dolent i el policia dolent serà als Estats Units exactament pel que deia la Carme. També, per cert, dins d'Europa passa igual, no? Quins són els països més durs amb Rússia? Doncs Espanya i Portugal. Són entre els països més durs. Per què? Doncs perquè són els que cauen més lluny, també, no? I és relativament fàcil posar-se molt xulo amb les sancions quan no tens gens de gas rus, per exemple, no? Llavors hi ha una tercera cosa que és a nivell global fins a quin punt la rivalitat amb la Xina és més important que la rivalitat amb Rússia. Als Estats Units ve molt clar. Ells veuen que a mitjà termini això de Rússia passarà i que el que queda, la rivalitat que realment queda és la rivalitat amb la Xina. Llavors, això pot ser que sigui un incentiu per rebaixar tensió amb Rússia, perquè el que realment ens hem d'ocupar de la Xina, o el que pot ser, si Rússia es llença en mans de Xina, directament, és que realment els Estats Units llavors pugui fer una política d'ostracisme, d'intentar convertir Putin en un pària global. Per exemple, si es comença a fer amb les sancions en Rússia el que s'ha fet amb les sancions a Iran o a Cuba, és a dir, anar a per tercers que inverteixen en aquests països, les grans empreses xineses o les grans empreses brasileres o índies o el que sigui, s'hauran de pensar molt abans de fer negocis amb Rússia, perquè si en fan, han de deixar de fer-ne amb els Estats Units. Llavors això ja és un càlcul molt difícil. Si tu ets Huawei, potser no t'agrada particularment als Estats Units, però renunciar al mercat dels Estats Units per mantenir el mercat rus, ostres, de cop i volta es converteix en una disjuntiva molt diferent. Per tant, els Estats Units pot jugar un paper clau en convertir Rússia i la seva economia en una cosa tòxica a nivell global, si realment decideixen apostar a fons per aquesta carta, que encara no hi han apostat, tot i que Déu-n'hi-do les sancions que s'estan aplicant. Perquè això és una disjuntiva per a Europa també, perquè també hi ha moltes grans empreses multinacionals, sobretot a Alemanya, que són molt importants a Rússia.
I ha estat interessant veure una mica com Biden ha sabut jugar amb el rol dels Estats Units, amb això, que té, per exemple, un paper retòric molt contundent abans de la invasió, amb les informacions dels seus serveis d'intel·ligència, i en canvi un cop comença la invasió i han de remobilitzar-se els europeus, veiem una mica que hi ha com un perfil més baix, com una enretirada a un segon pla, potser també per no despertar l'antiamericanisme que pot quedar en alguns països de la Unió Europea en un moment on la Unió Europea feia aquest pas amb una inversió molt més contundent en defensa, una petició eterna que tenien els Estats Units amb els seus aliats de l'OTAN i que no arribava, i en canvi ara això ho facilita. I després ara, amb aquesta setmana de negociacions i de cimeres a Brussel·les aquests últims dies, com ve precisament a replar aquesta aliança transatlàntica, a reforçar aquest vincle. Però alhora veiem com aquest èxit diplomàtic acaba una mica relliscant en l'últim minut en el discurs que fa a Varsòvia, quan les seves últimes paraules és dir que Putin no hauria de continuar al poder, aquesta imatge del canvi de règim, que de seguida, altra vegada, Olaf Scholz, Macron, comencen a allò, i en cap moment estem per un canvi de règim. Per tant, les tensions inevitablement hi seran, però s'han millorat. Clar, veníem d'un nivell molt baix de les relacions Estats Units-Unió Europea amb Trump, estem en un escenari completament diferent. Sí. Joan, en primer lloc, Manel, felicitats perquè com a professor de periodisme el mestratge que ens estàs donant als nostres estudiants, o ens l'has donat aquests dies a Rússia, jo crec que és fonamental, i també el de la geografia de l'Espardenya que has fet amb el teu llibre, no? Per tant, en els dos gèneres, en els dos formats, crec que ets un molt bon referent per tots els estudiants, i també felicitats per la Corpo. Per altra banda, tres qüestions potser ràpides. La primera és, més enllà de la geopolítica dels hidrocarburs, Rússia té capacitat econòmica, l'economia russa està preparada per una guerra de llarg abast. I la segona, dos actors secundaris que hem parlat o que no han sortit tant en aquest mapa geopolític que heu traçat. El primer és que estem veient que hi ha converses de pau que les lidera el president Erdogan. Turquia, en tot aquest mapa de reconfiguració europea, quin paper hi vol jugar? I segona, parlàvem del batalló Wagner, ho deia la Carme Mali, els interessos de Rússia i la Xina comercials amb Àfrica són espectaculars, i sobretot aquí també es torna a veure com els grans fluxos comercials tracen unes línies de continuïtat espectaculars entre el continent africà i les dependències africanes precisament d'aquestes dues grans potències. Quin paper jugaran Turquia i quin paper té reservada aquesta nova geopolítica global a l'Àfrica? Molt bé. M'agafo la primera i... Vinga. Si l'economia russa està preparada per subsistir, diguéssim, després de les sancions, és veritat que Vladimir Putin s'havia anat preparant una mica per aquest escenari, perquè per ell les sancions del 2014 les utilitza per dir-los als russos que són una oportunitat, que tot el que depenien de l'exterior ho hem de començar a fer nosaltres, no? Per tant, s'havia estat preparant. També era un país sense gran deute econòmic amb altres mercats, etc. S'estava preparant per a ser més autosuficient. Però no se n'acaben de sortir. I fins i tot hi ha el sentiment rus de no fiar-se gaire del que es produeix a Rússia. La corrupció està tan estesa, els russos saben en què són bons i en què no, és a dir, els russos, una cosa és la propaganda i l'altra són els russos que tenen ulls i orelles, no? I això n'hem tingut una mostra molt clara amb la pandèmia. Rússia va ser el primer país a tenir una vacuna registrada, van dir que tenia una efectivitat brutal i els russos no se la volien posar. En canvi, us asseguro que si hi hagués hagut tria amb altres vacunes que haguessin vingut de fora, els russos se l'haguessin posat més. Simplement perquè no confien en els seus medicaments. I com això passarà amb coses de tecnologia, etc. Per tant, se li obre un escenari molt complicat, que fins i tot ni que tingués el mercat xinès a disposició, no crec que la Xina pugui suplir tan fàcilment el que ara venia de la Unió Europea, com a mínim el que era la Rússia europea, on hi viuen milions i milions de persones, perquè si mireu el mapa on és Pequín i on està Moscou i Sant Petersburg, veureu la complicació
que té travessar tot Sibèria, etc. Per tant, això li costarà. Si parlem d'economia, de guerra, etc., és veritat que els russos, en general, estan molt preparats per passar amb molt poca cosa i que els costos que aquí tindrien determinades coses, a Rússia tenen un cost molt baix i que la mentalitat, per exemple, aquí ens alarma molt parlar de Tercera Guerra Mundial i un rus era una cosa que quan se'ls preguntava als russos quins perills creus que hi ha al món, la possibilitat d'una Tercera Guerra Mundial era sempre molt amunt, perquè és un país que viu amb la idea de la guerra implantada dintre, pel que dèiem del paper de la Segona Guerra Mundial, és l'únic orgull que li quedava a la manera com el Kremlin construeix la seva idea patriòtica, és la victòria contra el pitjor dels mals que hi podia haver, Hitler, el nazisme, etc. I per això, com que també hi ha molts països que ens volen mal, hem d'estar sempre molt ben armats. Aleshores, en un país encara en desenvolupament en moltes coses i on hi ha moltes mancances i on hi ha molta pobresa, s'entenia que es podien destinar una quantitat de recursos brutals a l'exèrcit. Aleshores, és difícil establir comparacions amb la nostra mentalitat i la ideologia que s'ha anat tramant allà. En qualsevol cas, els hi venen uns anys durs, complicats en el sector econòmic i ja comencen a faltar coses que no els serà fàcil d'anar suplint amb els seus propis productes. Això ja està passant avui. La segona pregunta era sobre el paper de Turquia. Sí, Turquia està en un moment molt complicat. El règim d'Erdogan està en una enorme debilitat. L'alcalde d'Istanbul, que és de l'oposició, té una popularitat molt més alta que ell i la situació econòmica és desastrosa. Per tant, Turquia està en un moment en què sobretot el que mira és cap a dintre. Va tenir un cert moment de cert èxit quan el seu aliat Azerbaidjan va guanyar la guerra del Nagorno-Karabakh, però realment Turquia no està en una situació de molta fortalesa. I a més, els europeus, ara, després d'una relació molt difícil amb Erdogan, la gent a Brussel·les està comptant els dies que falta perquè perdi l'elecció i poder tornar a treballar amb Ankara en unes condicions molt diferents. Això és el primer. Crec que és important en aquest context. Les mediacions que s'han proposat, Israel, Qatar, Turquia, són posicions molt diferents perquè, clar, per Qatar, que s'ha convertit en una mena de plataforma on hi ha des de la vídua del Saddam Hussein fins als talibans, hi ha l'Iran, aquest rol que s'ha donat. Amb Israel és una cosa més o menys llunyana, és un joc que pot jugar com a aliat útil dels Estats Units, però per Turquia ha estat membre de la OTAN, que té la responsabilitat de deixar o no deixar passar els vaixells de guerra russos de la flota del Mediterrani per bombardejar les ciutats ucraïneses, que ha sigut un soci important en el rearmament d'Ucraïna, sobretot a través dels drons de combat que els ucraïnesos estan fent servir amb bastant èxit, sobretot al front de Kíev. Totes aquestes coses Turquia ha d'anar molt en compte perquè no és necessàriament algú que s'ho pot mirar amb distància. I a més, l'entorn econòmic complicat també li genera problemes en un país que ja està en molt mala situació. Per tant, jo crec que de la mediació turca se n'ha d'esperar relativament poc. Posen l'espai, posen el lloc que pot ser vist com a més o menys neutral, començant perquè Turquia sempre ha volgut una Ucraïna més o menys forta per no trobar-se sola al Mar Negre davant de Rússia. Per tant, no és una mediació fàcil ni des d'una posició de força. És al contrari, és des d'un país que té uns dilemes tremendos sobre la taula al voltant del que està passant, que posen aquest espai però no tenen cap capacitat, per exemple, de forçar o de moure els ucraïnesos cap a un lloc o els russos cap a un altre. Ho fan, diguem-ne, des d'una posició més suïssa, per entendre'ns, que des d'una posició de la mediació, no sé, nord-americana d'Ayton, diguem-ne, de força. Sí, se sent? Jo us volia preguntar, què penseu o quina explicació li doneu a la diferenciació tan gran que ha fet la Unió Europea i els països europeus amb els refugiats ucraïnesos i els refugiats, per exemple, de Síria el 2015?
Sí, ja m'estranyava que no sortís aquesta pregunta, perquè és clau. Bé, la primera és que la relació que tenia Ucraïna amb la Unió Europea no és la mateixa que tenen altres països. Els ucraïnesos ja podien entrar a la Unió Europea sense avisat, els ucraïnesos molts ja tenen coneguts o família a dins, per tant també és una arribada, per exemple, i això ho comenten perfectament les cròniques a la zona, que tenien precisament amics i familiars esperant-los a l'altra banda de la frontera, però a més de totes aquestes circumstàncies, la Unió Europea ha reaccionat d'una manera completament diferent. Primer, perquè ha permès la mobilitat dels refugiats ucraïnesos per tot el territori de la Unió Europea, cosa que no es permetia en les altres arribades, que el pes era del país on arribaven aquests refugiats. Segon, perquè a més s'ha accelerat el que puguin tenir permís de treball i, per tant, una integració. Tercer, perquè, a més, paradoxalment, aquestes arribades estan passant en els països que més pegues van posar i que més reticents van ser a les arribades posteriors, fins i tot a acceptar refugiats que venien el 2015 i el 2016 entrant per Grècia. En un país com Polònia, on fa només uns mesos estàvem veient com havia tancat l'accés a la frontera amb Bielorússia, on no hi deixava entrar ni periodistes, ni organitzacions internacionals, ni ONGs que volien donar suport humanitari als immigrants que han quedat atrapats a la frontera de Bielorússia amb Polònia. Per tant, hi ha moltes situacions clarament diferents, fins a l'extrem que una de les mesures més, no sé com dir-ho, més vergonyants de totes les que hi ha hagut a la Unió Europea, per exemple, que Dinamarca va posar una llei que autoritzava les autoritats a quedar-se amb les pertinences amb les que arribaven els refugiats, no sé si us recordeu, que se'n portaven els anells, les cadenes, qualsevol cosa de valor, en teoria, per ajudar a pagar les despeses de tenir refugiats, ha aixecat, literalment ha posat una moratòria aquesta norma pels immigrants, pels refugiats, de fet, pels refugiats ucraïnesos. Aleshores, és un problema la solidaritat que s'ha demostrat amb els ucraïnesos? No. El problema és la incoherència i la falta de solidaritat amb la resta dels que arriben, les pròpies diferències. El problema no és la solidaritat, sinó quan tu geopolititzes aquesta solidaritat i les diferències que està fent amb els altres migrants i persones refugiades que estan a les fronteres i ja dins de la Unió Europea esperant també tenir una oportunitat de refugi. Jordi, si vols parlar d'aquest tema. No, jo l'únic que afegiré és que a vegades els europeus ens hem acostumat a ser com Canadà, que estàs allà lluny i la gent vol venir a tu. Però ara no som en aquesta crisi, no som com Canadà, en aquesta crisi som com Líban per Síria, o som com Colòmbia per Venezuela, som el veí immediat. Aquells milions de veneçolans que hi ha a Colòmbia o aquests milions de sirians que hi ha a Líban, ara són milions de refugiats que estan aquí. No ens hem acostumat a que això dels refugiats era gent de lluny i tal, i de cop i volta ens ho trobem que és aquí, és a casa. Jo crec que és una mica... Són dos temes diferents. Una és per què hi ha un dèficit d'atenció sobre moltes guerres que estan funcionant des de fa temps, incloses a l'espai exsoviètic, és a dir, que Ucraïna el dia abans de la invasió ja estava en guerra i tampoc en parlàvem, i per tant no és només perquè els ucraïnesos són rossos i amb els ulls blaus, perquè eren igual de rossos amb els ulls blaus i tampoc se'n parlava, és a dir, hi ha un dèficit d'atenció general sobre guerres de llarga durada, que passa a Iemen i passa al Donbass i passa al Nagorno-Karabakh i passa a Líbia, etc.
I una altra cosa és per què hi ha tanta tensió en aquesta guerra, en particular i en aquesta invasió. La primera és molt difícil, és estructural, i abans fèiem broma, que nosaltres, la Carme sí perquè parla de més temes, però el Manel i jo d'aquí 2 mesos ja no ens veureu enlloc, perquè ja ningú se'n recordarà de la guerra i els que parlem d'aquests temes ja no compten. Hi ha un dèficit genèric d'atenció en temes molt greus de guerra i repeteixo, hi ha Iemen i hi ha més llocs. Iemen la segueixo dient perquè ha tingut molts morts, i Etiòpia, que és l'altra guerra amb molts morts d'aquest últim any. I reitero, i també a l'espai exsoviètic hi ha aquests conflictes i també s'ignoraven. Per què en aquest hi ha tanta tensió? Home, perquè quantitativament, però també qualitativament, que un país agafi 100 i pico mil persones, tancs i avions, atravessi les fronteres i intenti conquerir un país sencer, per sort no és el model de guerra que estem vivint en els últims anys, ni molt menys. Hi ha hagut guerres als Balcans, hi ha hagut guerres híbrides, hi ha hagut guerres de guerrilles, hi ha hagut guerres civils a Síria, per exemple, terribles, amb intervenció internacional, però estem parlant d'una cosa, com a model de lo que ha passat, no hi ha precedents, no hi ha molts precedents. Hi ha precedents abans de la Segona Guerra Mundial, però no és una cosa que hagi passat tantes vegades. El més clar, pel meu gust, és el d'Iraq, precisament. Un país que està en pau i sense provocació se l'envaeix. Per mi, el que més s'assembla a el que està passant ara és 2003. I jo soc prou vell com per recordar-me que el 2003 vam donar tant la tabarra amb la guerra d'Iraq com ara amb aquesta o més. Vull dir que hi ha alguna cosa en aquesta guerra que la fa diferent. I a més, hi ha la proximitat i a més, hi ha el perill perquè hi ha una potència nuclear que no només està ficant en la guerra, sinó que a més ens va dient «Ei, que sóc una potència nuclear! Ei, que he connectat el sistema d'armes!» Vull dir que hi ha factors. Per tant, no només és allò de dir «Bueno, és que com que estan aquí els hi parem més atenció», sinó que aquesta guerra té alguns trets diferencials gravíssims. I reitero el que he dit abans també, la intensitat del que està passant, o sigui, el que està passant a ciutats que ni ens en recordem, a Chernihiv o a Kharkiv, és brutal. O sigui, estem parlant de cada dia foc d'artilleria, foc d'aviació, guerra, morters i de tot. Vull dir que és molt... Realment sí que crec que és informativament important dir que aquesta guerra, que està passant una cosa molt grossa, sense que això vulgui dir que no tenim un problema de tensió genèric amb guerres a molts més llocs del món. Doncs molt bé, arribem al final d'aquest acte. Moltes gràcies Manel, Carme, Jordi, per les vostres contribucions, crec que han estat molt aclaridores, molt precises. Gràcies per respectar els temps també, que facilita molt la feina a tothom. Agrair a la Facultat d'Empresa i Comunicació, Consell d'Estudiants, l'organització d'aquest acte i a tots vosaltres, estudiants, professorat, membres de la comunitat universitària, deganat i rectorat, per la vostra presència en aquest acte. Esperem que us hagi agradat i que haguem pogut treure'n informació valuosa. Moltes gràcies a tothom.